una societat civil absolutament mobilitzada, moltíssima gent que dedica temps, que dedica hores al servei d'aquesta causa. Una majoria absoluta al Parlament de Catalunya absolutament determinada i un govern de Catalunya absolutament determinat i compromès. Les tres coses alhora no es havien donat mai. Si ets independentista, algunes coses representa que són motiu de querella, però si fas exactament la mateixa i no ets independentista, la pots fer perfectament. L'Estat ens ha dit, els catalans esteu aquí per treballar, per pagar i per callar. Perquè a la que aixequeu vol dir amenaça, querella, insult, menyspreu, ridiculització. No ens movem d'aquí. Avui potser et vinc a prometre unes coses, però no trigaré ni una setmana a desmentir-me i no complir-ho. Això és el que és l'Estat. I a partir d'aquí Catalunya hi va perdent possibilitats. Tot allò que se'n va a l'Estat i no torna, d'esforç fiscal dels catalans, representa el doble, no una mica més, no, el doble de la suma de tot el que avui en dia ens gastem en sanitat, en educació i en benestar social. Nosaltres que volem guanyar, l'actitud que jo us demano és la d'encomanar la il·lusió i l'esperança, que tot això, podem parlar de l'àmbit que parlem, tot és per anar millor. Perquè la gent abans és demòcrata que del Partit Popular, de Ciutadans i del PP, igual que és abans demòcrata que de Junts pel Sí, és igual que és abans demòcrata que del PDeCAT i d'Esquerra i de tots els partits i de la CUP, etc. La gent és de conviccions democràtiques. I a més l'Estat cada dia li està donant un motiu per dir, escolta, ens estem jugant la dignitat. El govern el que tindrà és el que ha de garantir en totes les campanyes, en tot el que hi serà, en tots els espais, és espais pels del sí i espais pel del no. I no pateixis, que gent amb ganes de tenir ressò mediàtic pel no, n'hi hauran. Els diputats de parlaments europeus, quan els expliques la denúncia a la presidenta Forcadell, els hi has d'explicar tres vegades. No perquè un parli malament el seu idioma, és que no ho entenen. Que pot ser que hi hagi líders que, ja sabeu com va això de la pressió internacional, que es posicionin en contra tres o quatre dies abans de votar. Posem-s'hi de cap, que a Catalunya hi ha moltíssima gent, moltíssima, mobilitzada, perquè amb les seves millors arts això surti bé. Heu de saber, i suposo que heu anat veient, que a l'Estat espanyol hi ha moltíssima menys gent, però molta influència mediàtica, judicial, policial, etc., que estarà disposada a fer el que calgui amb les pitjors arts perquè això surti malament. Els Mossos d'Esquadra es despleguen a partir de que hi ha urnes en aquest país, no a base de retirar urnes, a veure si ho entenem. Perquè ells mateixos es creuen les seves mentides. Aquí han confós tenir el mundo i la razón a favor amb tenir la raó i el món a favor. Ho han confós i són dues coses ben diferents. Ells ens intenten fer el discurs de la por. L'Estat. Perquè tenen por. Perquè veuen que això va en sèrio. Perquè veuen que aquest tsunami democràtic no el podran parar. El mur de Berlín no estava protegit per un tribunal constitucional i una fiscalia d'aquestes a les ordres de la Moncloa. No. Estava protegit per filats, estava protegit per metralletes, estava protegit per tancs. Era trencar un règim, era trencar allò, tal com estava el món dividit. Quan la gent pacífica i massíficament va dir prou, va saltar,